Primera tinent d'alcalde, Salagarés, companys de corporació, president de l'Associació Empresarial d'Alzira, deportistes, entitats deportives, familiars i amics, molt bona vesprada a tots. Avui és un dia important per a tots, els que heu destacat per el vostre esforç en cada una de les disciplines deportives que practiqueu. Com veureu, esta gala de l'esport és distinta a les anteriors i ho és perquè així ho ha decidit el Consell Assessor de Deports i la seva comissió permanent. Una gala on des del canvi de lloc i també alguns canvis en la forma i en el fons que ja veureu, segur que tindrà un atractiu superior a les anteriors. Una gala que ha sigut organitzada i dissenyada de forma exclusiva per als esportistes i per als esportistes i per tant confie en que us agradi a tots. Vull aprofitar l'ocasió, com no pot ser d'una altra manera, per a felicitar i agrair a tots els que han fet possible que avui estigueu així, que tot estiga en el seu puesto i per tant que esta gala siga el que esperàvem i avui ja és una realitat. Vull agrair i felicitar especialment al personal del Departament de Deports encapçalat per el seu tècnic Enric Taronchet, a la comissió permanent del Consell de Deports que ha sigut, i a la seva permanent també, que ha sigut els que han dissenyat en vos dia això, a Mònica Carrió, la nostra presentadora, alma mater de cada event que se fa en el poble d'Alzira. Gràcies, Mònica, gràcies i mil gràcies a tots els que han fet possible que esta gala estigui avui en el Palau d'Esport. I com els polítics tenim que aprofitar les ocasions. Jo vull aprofitar avui esta, que és la meva última gala com a regidor d'Esport, i de veres que en el vostre permís m'agradaria donar les gràcies a tots i cada un de vosaltres, perquè de vosaltres he après molt. He après els valors de la humilitat, el valor de la col·laboració, el valor de l'entendiment dels altres. Els esportistes esteu fets d'una pasta distinta, per això vos fa grans, per això quan teixiu en qualsevol disciplina a competir sou persones sanes i per això jo vos ho tinc que agrair a tots. Agrair-vos sempre, com vos dia, la vostra col·laboració. M'heu ensenyat molt, no coneixia l'ambient de l'esport, a pesar de portar molts anys en la vida municipal. De veres que m'heu fet fàcil la tasca de regidor de Deport. Moltes gràcies per haver col·laborat amb mi. I com vos dia, també m'heu ensenyat a demanar disculpes. Avui vos les faig extensibles a tots. Estic segur que les meves decisions no han sigut de l'agrado de tots. Per això vos demane les més humildes disculpes i que mantengueu. També vull dir-vos que soc conscient de les deficiències que tenim en les instal·lacions i espero que en els pròxims anys este tema estiga resolt. I dic que ho espero perquè els pilars, i no millor mai dit, estan ja posats, com veieu, ja en el Fontana Montgort, per a construir un millor deport. Una vegada més vos diré a tots que el deport en Alzira està de moda. Tenim molts i moltes bones esportistes. Ho demostren cada fin de setmana tot el que se publica en totes les redes i en tots els mitjans de comunicació. Medalles i més medalles. Som un viver d'atletes, un viver de deportistes. Per a finalitzar, si m'ho permetiu, des d'ací vull felicitar a tots els premiats, directius, jugadors, entrenadors de cada club, al millor deportista masculí, al millor femení, al igual que al premiat per la Isla del Xúquer, que sabeu que també porta acompanyat que siga la insígnia d'or de l'Ajuntament d'Alzira en l'acte que se celebrarà el dia 30 de desembre. Gràcies, padrins, per estar així. Sé que per a vosaltres
ha sigut un poquet d'esforç, però jo, en nom de l'Ajuntament, vos dono les gràcies. Gràcies per acompanyar-me, gràcies per participar, però com vos dia antes, ha canviat la gala en la forma, que és un nou espai, i en el fons. En el fons és que els polítics no tenim ningú protagonisme. A partir d'ara, els protagonistes el tenen els padrins, que són els verdaders protagonistes de l'esport, i com a esportistes sereu els que donareu els premis a cada un dels esportistes. Gràcies de veres per estar aquí. Disfruteu d'esta gala. Passeu-ho bé. I sobretot, amunt i amunt sempre l'esport. Endavant i gràcies.